Ara, moltíssimes gràcies, ponents, tot han sigut exposicions molt clarificadores. Ens hem passat una miqueta de temps, tenim del torn de 10 minuts, un quart d'hora, tenim moltes preguntes, malauradament a efectes de temps no podrem encabir-les totes. Sí que en tenim unes quantes que són molt interessants, us demanaríem una resposta telegràfica, sisplau, perquè puguem donar satisfacció mínimament al nostre públic avui. En Moisès Rial adreça una pregunta pel David Ros i ens pregunta quins criteris caldran per no assumir un model de democràcia que ens sotmet al Banc Central Europeu i a la Unió Europea i quines possibilitats d'independència econòmica real hi ha fora de la Unió Europea, més enllà de l'EFTA i no assumir la part del bilió del deute de l'estat espanyol amb la troika. Això molt breument, per favor. No sé si la sabré respondre tota. En relació a l'endeutament, penso que ja s'ha dit bastant tot, però jo diria que nosaltres el que volem és normalitat democràtica, som un país civilitzat, sabem que s'ha de negociar, si ens toca heretar una part del deute, l'haurem de negociar. Si bé és bo saber que aquest debat moltes vegades està complexat, és un debat que moltes vegades pensem que ens hem d'endur deute, però poques vegades es parla que en la separació d'estats el que hi ha és un repartiment d'actius i de passius, i això és molt important. És molt important perquè el deute potser no serà tan gros com això. També hi ha unes regles de negociació d'aquest deute, és a dir, s'ha de negociar, però compte que la Convenció de Viena de separació d'estats ens diu que l'estat successor no té per què quedar-se amb el deute de l'estat predecessor si no hi ha negociació. També diu el mateix conveni que si hi ha deute il·legítim, i és il·legítim aquell que s'ha fet i que et volen fer carregar amb ell quan tu no has tingut res a veure amb qui ha beneficiat aquest deute, és un deute que es pot repudiar, a no ser que es negociï. La meva voluntat no és pas la de repudiar el deute, al contrari, és la de negociar. Penso que Catalunya necessita no repudiar el deute, necessita continuïtat contractual, però realment s'ha de negociar en bé de tots, en bé també d'Europa. I cal dir una cosa que tampoc es té gaire en compte, que l'estat espanyol és molt més feble del que ens sembla. O sigui, la crisi li ha afectat, però és que li ha afectat en el pressupost d'una manera brutal. És a dir, l'estat espanyol, ara, no és moment d'analitzar-ho, no té pressupost. Està en una situació que té una incapacitat pressupostària per tirar endavant qualsevol política. Això què vol dir? Que no li dona credibilitat pressupostària ni credibilitat financera. Financera a Europa. Per tant, malament ho té per negociar a Europa el que Catalunya no tingui el seu pes. I el contrapès de tot plegat, que penso que lliga amb la pregunta que se'n fa, penso que és la hisenda pròpia. La hisenda pròpia hi hem de treballar a fons i serà el puntal del nou estat. Penso que, de la mateixa manera que l'Assemblea Nacional Catalana ens ha sorprès amb alguna de les seves actuacions, està treballant perquè puguem fer una via catalana a la hisenda pròpia. Per tant, comencem a mentalitzar que Catalunya pot ser forta en aquest sentit. Estàs d'acord, Joan? Una pregunta pel Modest des del Twitter, perquè això s'ha repentitzat via streaming, ens han vist moltes persones a través de les pantalles dels seus ordinadors. Com assegurarà un estat català una millor governança de la que tenim amb Espanya? L'ha de dissenyar i l'ha d'administrar. Els governs que estiguin de torn, que surtin de les eleccions, haurien d'entendre que haurien de dissenyar els mecanismes i formar part, diguem, del contracte polític. No té més secret que, diguem, que ser capaços de dissenyar qualitat institucional i aplicar-la. I això ho fan les persones i els polítics que surtin. L'Alfons Duran i Pic adreça una pregunta al Jaume Ventura. Quan es diu Europa, de què es parla? Europa territorial, Eurozona, EFTA, Unió Europea? Europa és una amalgama de molts tractats, hi ha moltes coses simultàniament
Jo quan parlo d'Europa parlo d'accés a l'espai econòmic europeu. Accés als mercats, lliure circulació de persones, de mercaderies i de béns. Això es pot aconseguir de moltes maneres. Si mires, per exemple, a Suïssa, no sé qui preguntava, però aquí, Suïssa, per exemple, no és membre de la Unió Europea, té tractats i no és membre de l'euro. Altres països poden ser membres de la Unió Europea, però no són membres de l'euro. Tenen tractats comercials. Quin és el teu nivell d'integració i quins detalls et deixes a fora? Cada país ha triat al llarg de la seva història basat en les sensibilitats que ha tingut i la situació, però el que és cert és que tots els països que estan a Europa tenen accés a l'espai econòmic europeu i per ser telegràfic és circulació de béns, persones i mercaderies i capital. Això és bàsicament. Jaume, el Pere Aragonès, tens la lletra molt petiteta, aviam si la llegeixo bé, Pere, també per tu. Vostè ha explicat els efectes d'una actitud hostil d'Espanya sobre l'economia catalana, però cal tenir en compte les conseqüències sobre la pròpia economia espanyola. Voldrà la resta de l'estat espanyol perdre un dels clients més importants, que és Catalunya? Jo penso que no. Jo he volgut fer palès a la meva presentació, he volgut fer clar que hi ha 3 escenaris i que l'únic que valia la pena parlar era aquest, perquè l'escenari en el qual no hi ha cap hostilitat d'Espanya, no hi ha cap dubte de que la integració econòmica de Catalunya a la resta del món seria com a mínim igual que la que hi ha ara. Jo crec que hi hauria millor integració cultural, però que integració econòmica seria com a mínim la que hi hauria ara. I jo també penso que un cop s'ha paït el tema de que els catalans volem consultar-nos a nosaltres mateixos si volem la independència, i un cop es donés el cas de que els catalans triem que volem la independència, un cop s'hagi paït això, jo dubto que aquest escenari d'hostilitat es dongui en gran mesura. Tot és una qüestió de matisos, però jo dubto que es dongui en gran mesura. Li atribueixo poca probabilitat, però era l'únic que era interessant des d'un punt de vista intel·lectual de parlar, penso jo. Una altra pregunta del Twitter pel nostre empresari, en Jordi Cuixart. Quines polítiques podria adoptar l'estat català per difondre i fomentar uns nous valors en l'àmbit de l'economia? Sí, tant telegràfic com les polítiques, en certa manera, jo sí que estic bastant d'acord amb en Modest, el que comenta que independentment del procés en el que ens trobem, el que sí que és veritat és que tot moment el que comentàvem és que és fruit d'un pacte, és a dir, un pacte en el llarg termini, entenent doncs que no és una qüestió d'unes polítiques en concret, sinó que és que això quedi impaltat des de l'escola, el que comentàvem des de l'escola fins a les universitats, però sobretot també des de les sèries de televisió, però passant també per l'entorn familiar, l'associatiu, el que sigui. És a dir, se'm faria bastant difícil, entre altres coses, perquè jo sé fer màquines i no sé fer lleis. Gràcies, Jordi. La següent pregunta per l'altre Jordi, pel Jordi Galí. Ens pregunta el David Ros quins perjudicis pot tenir per Catalunya no formar part del Banc Central Europeu i quins avantatges també. N'has parlat una mica, però si ens ho pots compilar també. El Linde diu que és terrible no formar part del Banc Central Europeu. El primer cal definir si seria amb euro com a moneda o no. Si és amb un sistema monetari propi, no sé, el senyor Linde deu conèixer 2 països que es diuen Suècia o el Regne Unit o Dinamarca, o tant, no ho estan passant tan malament, no tant com el seu país, com a mínim. Si és dintre la zona euro, ja he dit que hi ha diferents modalitats i des de modalitats que impliquen una continuïtat absoluta amb altres modalitats que desitjablement serien purament transitòries, no tindria cap sentit que no ho fossin, i que realment els costos serien petits, assumibles. Miquel Puig et pregunta l'Àlex Urbiola quin nou model de PIME i autònoms proposeu a nivell fiscal i legal? No, jo ho sento, no puc contestar aquesta pregunta. Jo no sóc expert en... Núria. Exacte, potser sí, jo no sóc expert en... No hi ha ningú a la taula que s'animi? Quin nou model de PIME i autònoms proposeu a nivell fiscal i legal? Jordi, no?
amb una frase i mitja. No, però és que bàsicament el nou model aquest de pimes i dius d'autònoms, aquí el problema que hi ha és de tamany. Una pime que nosaltres entenem una pime catalana, quan la posem en el món de l'economia, una pime catalana d'avui, i amb tots els respectes i consideracions, és una microempresa als ulls de qualsevol pime de debò dels Estats Units o d'Alemanya. És a dir, les mesures fiscals jo no t'ho sabria dir, però el que sí que insisteixo, i mira, aprofito per fer propaganda, que ens cal dimensió. És a dir, més que polítiques fiscals incentivadores que ja hem vist a la darrera, que són 100 euros, em sembla, de tarifa plana per contractar una persona, és a dir, animalades, el que ens cal, penso jo, és tenir clar cap a on volem anar, però tampoc del tot no t'ho podria respondre. Gràcies, Jordi. Manel Cardenya, quina lletra? No entenc res. Sé que és pel Salvador Corcoll. Llegeix-la tu. No sé si potser hagués estat més bé pel senyor empresari, però he posat Corcoll i per tant el senyor Corcoll si vol contestar, sisplau. Diu, no creieu que és una gran oportunitat per Catalunya l'espai econòmic que va fins Lió, Tolosa, Marsella, València, etc. Com impulsar el nostre món empresarial a que aprofiti aquesta oportunitat? Bé, jo, cenyint-me al terreny de les infraestructures, diré que efectivament és així, que això forma una regió econòmica molt important i que l'única cosa és que ens falta, diríem, estructurar-la i que això que reclamava jo, de que, per exemple, els ports siguin un element molt estructurador, és començant naturalment per aquesta regió i anant més enllà, no? Però jo crec que requereix això, doncs, no només infraestructura física, sinó que la gestió d'aquestes infraestructures tingui en compte i sigui lo suficientment lliure com perquè doncs, es puguin fer negociacions, establir acords d'una manera, diríem, autònoma, sense haver de passar pels permisos doncs, que en aquests moments es podrien necessitar, no? No sé si... La prioritat a nivell d'infraestructures és cert la connexió aquesta amb Lió, però nosaltres el que ens interessa, penso jo, i amb una visió molt global i molt mundial, bàsicament és poder disposar d'un aeroport amb vols intercontinentals i bàsicament a l'eix mediterrani, que sí que ens obre tot aquest camí amb la banana aquesta que en diuen europea del centre Europa, que en realitat sí que és veritat que ja és un eix ferroviari existent, però que també de comunicacions i fins i tot doncs, poder ser més competitius a nivell de port de Barcelona, de que les mercaderies que entrarien, que passarien pel canal de Suez, es poguessin canalitzar no només amb Lió, sinó amb tota aquesta estructura que suposaria la creació definitiva de l'eix mediterrani, però penso que l'explicació ha sigut impecable. Aquesta sí que l'has de contestar, home. La fa el Manel Bartomeu i diu: quin paper faran les elits econòmiques catalanes, entre parèntesi el pont aeri, el dia després de la independència? Marxaran o es quedaran? I l'avi. Afegeixi l'avi també. Jo crec que les elits són conservadores sempre, per tant tractaran de mantenir la seva posició. Jo crec que és de sentit comú, és el que passa a tot arreu, no? Tractaran de mantenir la seva posició i adaptar-se al nou entorn. Es quedaran? Per descomptat. L'Ara també? S'hi ha dit que marxarà. L'Ara no ha dit que marxa. L'Ara ha dit que les seves editorials en llengua castellana marxarien fora si el castellà no fos llengua oficial a Catalunya. Això és exactament el que ha dit. Cosa que, per cert, hi ha editorials en llengua anglesa a Holanda, Vull dir que no és una cosa tan automàtica, vull dir, tan de calaix com sí, però això és exactament el que ha dit i no ha dit altra cosa, Per tant, jo crec que aquí no marxa ningú. Molt bé. O sigui, els tindrem aquí, per temps. Jordi Rosset pregunta per l'Albert Pont. Què passarà si l'estat espanyol no permet fer la consulta ni les eleccions plebiscitàries? Creus que tindríem legitimitat per fer una DUI? Una DUI, una declaració unilateral d'independència. Bé, a veure, cada procés de secessió és diferent en si mateix. El dret internacional no explica de quina manera, no ens diu quins instruments ha de seguir un estat o quines passes ha de seguir un estat per assolir la independència. El posicionament actual del govern de la Generalitat és la secessió pactada, és evidenciar en aquest procés
la qualitat democràtica de l'estat espanyol i posar en evidència aquest trencament de voluntats, diguéssim, no? La declaració unilateral està perfectament reconeguda pel dret internacional perquè ja s'ha aplicat en altres països. El que passa és que hi ha països, hi ha estats que condicionen el seu reconeixement al fet de que el nou estat que s'ha independitzat hagi complert la legalitat de l'estat matriu. Però són mínims, són bàsicament, en el cas d'Europa, Espanya i algun altre com Eslovàquia, no hi ha gran cosa més a dir. Al final és cap on anirem. Hortalà el tenim aquí, el voldríem fer treballar una micona si es deixa. Tenim una pregunta importantíssima per vostè. No em facin treballar molt, que una mica. La borsa ha baixat molt. Vostè decideixi, què passarà amb els valors de les empreses catalanes en el marc d'un estat independent? Doncs que pujaran. Moltes gràcies, ponents, heu estat fantàstics. Crec que ha sigut un acte extraordinari.